Avui parlarem de ser líders, però abans un petit avís per navegants. Heu de saber que la introducció d'aquest podcast està completament esbiaixada per la meva percepció de persona que l'última vegada que va ser líder d'algun tipus va ser quan la van escollir delegada de la classe a primer de primària i que ara de gran no sent que lideri gairebé res en el seu dia a dia laboral. Ara bé, amb el lideratge ens hi hem de relacionar, ens agradi o no. Tothom ha tingut caps amb més o menys capacitats i tothom ha pensat alguna vegada que ho faria millor que la persona que li està enviant ordres de tort i a dret. Després també hi ha aquella gent que sense haver-ho demanat mai del tot s'acaba convertint en una mena de far a seguir. D'aquests líders també n'hi ha, gent amb la qual treballes que jeràrquicament no estan per sobre teu però que respectes perquè n'aprens i tens ganes de ser com ells. Líders sense voler, els meus preferits. Jo sóc la Rita Roig, sóc periodista i en el podcast A Cop de Treball de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya ens preguntarem: què fa un bon líder? És una qüestió de coordinar equips o té a veure amb el compromís amb l'empresa? Vol dir menjar-se marrons, ser líder? Vol dir escoltar els problemes dels altres i tenir-los en compte? Segurament no hi ha una única manera de liderar, tot i que al nostre cervell ens hem construït una imatge concreta de l'home de veu greu que dona un cop sobre la taula cada vegada que ha tingut una idea milionària. Avui parlarem amb persones que són líders a la seva manera des del cooperativisme de treball. Perquè això és un altre tema, els líders no són sempre individus aïllats. Comencem. Parlem, doncs, amb l'Amin Batili de la cooperativa Top Manta. Bon dia, com estàs? Bon dia, muy bien. Doncs mira, a veure, perquè la gent que no conegui Top Manta, ara explicarem què és. Jo crec que sí que la gent coneix Top Manta perquè feu una comunicació de les vostres coses que arriba molt més enllà del món del cooperativisme, però bàsicament veu néixer el 2018 per solucionar les condicions de precarietat i inseguretat dels venedors ambulants. Una cosa interessant de la història de Top Manta és que va néixer com una cooperativa, no? I ara s'ha convertit en aquesta finestra laboral, residencial i vital per al col·lectiu de venedors ambulants i és un model a seguir per la lluita antiracista a Catalunya. Explica'm una mica com passeu de ser el sindicat de manters a ser una cooperativa, per començar. Bueno, el cooperativo de Top Manta nació en 2018, pero antes de esto ha habido un colectivo, una lucha sobre todo la persecución, la discriminación, el racismo social, el racismo institucional que vivimos en las calles. Bueno, el sindicato nació en 2015 y a través de un asesinato que hizo la policía, los mozos de escuadra, Mozilla, que vivía en Salao, que hasta hoy no hay justicia de él. Pues desde ahí decidimos organizarnos, porque si no lo hacemos nosotros, nadie no lo va a hacer, porque los medios de comunicación nos tachan como personas violentas, que no quieren trabajar, y los políticos nos utilizan como herramientas de político para ganar votos. Nosotros desde ahí decidimos crear nuestro propio sindicato, Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes, salir en la calle, reivindicar nuestro derecho. Porque tenemos derecho de estar aquí, tenemos derecho de salir en la calle, porque ser un mantero o ser un sin papeles, el espacio público para nosotros como personas sin papeles es un espacio privado. ¿Qué quiere decir? Porque este es espacio público, la policía puede llegar y me puede identificar y me puede llevar en un CIE, pero solamente por ser una persona sin papeles. Pues desde allí, desde que hemos creado este sindicato, hemos podido denunciar la persecución que hace la policía hacia los manteos, la discriminación que vivimos cuando nos llevan en los calabozos, en los CIE, en los cárceles. Y también el racismo social que vivimos con los ciudadanos. Cuando las policías nos persiguen, entramos en los metros y nadie nos quiere sentar a nuestro lado, la gente piensa que somos carteristas. Todo esto es lo que intentamos denunciar. Pues en 2018 decidimos crear cooperativas, sobre todo para poder legalizar a las personas vendedores ambulantes, para que tengan los papeles, para que puedan dejar la venta ambulante. Porque cuando una vez que estas personas tengan los papeles, ya pueden dejar la venta ambulante y pueden hacer un trabajo legalmente lo que a ellos les gusta. Por eso nació estas cooperativas. I quin és el teu rol dintre de Top Manta? En quin moment tu arribes a formar part de Top Manta? Bueno, yo soy uno de los fundadores de Top Manta y estuve ahí desde el inicio del Top Manta. Inició cuando hemos organizado el Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes. Estuve ahí cuando hemos decidido crear una cooperativa de Top Manta y soy uno de los fundadores. Igual como los otros compañeros como Aziz, como Lamin Sar, como otros más. Clar, ara parlaves dels teus companys i aquí hem vingut a parlar del lideratge, o sigui, de
qui mana, qui no mana, qui pren decisions. Llavors toca una mica preguntar-te qui lidera Top Manta. Sou un, sou varios, com us organitzeu? Bueno, Top Manta no tenemos presidente, quien decide quién viene, quién no viene, quién vaya, quién no vaya. No tenemos esto. Somos un cooperativas que decidimos a través de una asamblea general, con los socios colaboradores, con los socios trabajadores. Tenemos departamentos de grupos, departamentos de trabajo. Por ejemplo, en mi departamento que llevo el tema de las ferias, de las ventas en las ferias, tema de la educación, hacer charla antirracista en las aulas, eso sí que lo llevo yo i la gestiono yo. I tu ets líder a dintre d'aquesta secció petita de tot Top Manta, ¿no? Así es, igual como los otros compañeros, como el persona que lleva el tema de la producción, el tema del taller, el persona que lleva el tema de la venta online, del tema de tiendas físicos, cada uno tiene un rol d'on està. I com distribuïu aquestes responsabilitats? Ets tu que vas dir, ei, jo vull portar jo què sé, les fires o l'educació, això també es decideix col·lectivament, potser és un tema més d'afinitats, de dir, a mi m'agrada fer això, per tant, jo em presento voluntari per fer això. Com funciona? Bueno, cada uno se siente donde le va más cómodo. Por ejemplo, yo me siento muy cómodo estar en las aulas explicando el proyecto, porque me siento más cómodo que el mensaje que llevo dentro de yo se puede llegar más allá. Y también me siento cómodo estar en las ferias, explicar también el proyecto, porque nació el proyecto, también intentar vender nuestro producto. Es lo mismo que mi compañero Aziz, porque Aziz es un compañero que sabía coser desde su país de origen. Entonces, Aziz lleva el tema de la producción, de la costura y esto porque se siente más cómodo ahí. Això tu no ho podries fer, no, llavors jo cadascú... ahí no me sentiria còmode. Perfecte. Tu què creus que fa un bon líder? És a dir, quines qualitats s'ha de tenir perquè una cooperativa funcioni bé i hi hagi un bon lideratge? Para ser un buen líder tiene que saber comunicarse, saber conectarse con las diferentes personas, porque somos diferentes y cada uno tiene su color. Y saber comunicarse, saber conectarse y saber manejar las cosas bien. Por ejemplo, lo más importante en que no funciona el Top Manta es la comunicación que llevamos dentro de nosotros, la cultura. Y también escuchar a la persona qué es lo que necesita, acompañarlo, porque muchos de nosotros aunque le digan y no le digan, están sufriendo traumáticos, no sé si lo he dicho bien, el tema del viaje, porque el viaje de estar en 9 días en un alta mar, llegar aquí, y es que necesita que alguien te escuche, te habla. Es que nosotros desde los diferentes puntos de trabajo, los diferentes puntos de líderes que tenemos, y ellos ya saben comunicarse, ya saben escucharse y ya saben acompanyar a los compañeros que tenemos. Clar, és que un dels temes que també parlàvem quan estàvem plantejant aquest podcast és no tothom té la mateixa facilitat per acabar sent líder, en el sentit de que potser una persona que ve des d'un país que, com tu dius, ha tingut un viatge traumàtic o unes experiències que l'han marcat de manera molt forta, potser té unes dificultats afegides a l'hora de decidir liderar. Llavors, tu creus que és possible liderar, jo què sé, si no tens papers, si no tens agència o si no tens com un grup de suport? Bueno, yo creo que cuando hemos creado el cooperativo del Sindicato Popular de Ventas Ambulantes no teníamos los papeles. Era el primer sindicato creado sin ningunos papeles, sin ningún bajo jurídico. Eran personas sin papeles que nadie de nosotros. Aún así teníamos portavoces, líderes portavoces que dan la cara a estas personas. Líderes portavoces que cuando detienen un manteo se va a la comisaría sin papeles, sin nada, hablar y explicar. Nosotros ya sabíamos líder antes de llegar aquí. Ya sabíamos dirigir nuestro compañero. Sobre todo, la cultura que tenemos, la cultura que nos enseñan, la solidaridad, eso también es parte de ser un líder. I també suposo que requereix una valentia o un esforç més gran quan vens des d'aquesta posició vulnerable, perquè liderar llavors et comporta un risc, ¿no? Sí, hay muchos riesgos. Por ejemplo, los riesgos que hemos podido encontrar como portavoz, como líder del Sindicato Popular Vendedores Ambulantes, era persecución. Muchos de los portavoces han sido perseguidos por la policía. Por ejemplo, hemos tenido un líder que se llama Pap Job, ha sido perseguido cuando empiezan a salir en los medios, a
a denunciar la persecución, ahí la policía le empieza a perseguir. Igual a Aziz, y que era uno de los portavoces, ha sufrido persecución por parte de la policía. Esos son los riesgos que ser un líder puede encontrar. Sí. A part de parlar del lideratge dintre de Top Manta, també volíem parlar de la feina que feu de ser líders dintre del moviment antiracista, no? Perquè vosaltres també sou una mica com un far a seguir per les persones del moviment antiracista. Com ho feu? O sigui, tu creus que són necessaris també líders que t'ensenyin, no, que el moviment antiracista és possible? Tu ara em deies que has fet moltes xerrades a institut. Això també és una manera de fer de líder, no, des d'una altra banda. Hombre, sí, es que lo tenemos que hacer, lo tenemos que explicar nosotros, porque lo hemos vivido nosotros. Por ejemplo, yo he vivido todo tipo de discriminación. No es que victimizarse, pero sí que lo he vivido y no me lo imaginaba, porque cuando estaba en mi país no me imaginaba que eso una persona te lo puede hacer. Y verte a la cara, porque tenemos una cultura diferente, una cultura de acogida a la persona que vienen de fuera. Y llegas aquí y todo esto ya es el contrario, es que eso es imaginable. Por eso que yo ir en las escuelas, explicar el Top Manta, explicar lo que estamos viviendo para que la gente se pueda estar consciente de lo que está pasando como personas sin papeles. También el sufrimiento que estamos viviendo cuando estamos en la calle, cuando nos tratan mal, cuando estamos en la ciudad justicia, por ejemplo, si la policía te lleva en una ciudad justicia, te tienen que juzgar, no tienes abogado, o el abogado oficio es el parte de la policía, o mi palabra ya no considera nada, la versión más considerada es la versión policial. Este tipo de discriminación lo tenemos que explicar, lo tenemos que sacar para que la gente sepa realmente qué es lo que hay en esta ciudad, porque lo que es invisible lo tenemos que poner en la calle para que sea así visible. I quina resposta et trobes quan fas aquestes xerrades a escoles? O sigui, com reacciona la gent amb la que parles? Sorprendente. Acabo de venir de una charla en la universidad y me he dado cuenta que no pensaba que los manteos dedican la venta ambulante porque quieren hacerlo. Y no es así. Es que los manteos dedican la venta ambulante porque no tienen los papeles. Y para tener los papeles tienen que cumplir unos requisitos. Llevan 3 años empadronados. No me digas que tienen que estar 3 años en su casa sin hacer nada. Y hoy se han sorprendido hasta que yo mismo supe, dijo, ustedes, ¿cómo pueden? Pero es el mensaje que nosotros queremos que llegue. Queremos que nuestro mensaje, que la gente sepa por qué hay inmigración. Porque no es que los senegaleses han venido aquí porque quieren. Tienen que saber que todos los pescados, todos los peces que comemos aquí vienen de África, vienen de Senegal. Y todos estos peces que vienen de Senegal, antes nosotros estábamos dedicando el trabajo de esto. Cuando ellos vayan ahí a sus barcos grandes, empiezan a pescar en nuestro mar, nos están quitando el trabajo, nos están quitando la comida y nos obligan de viajar, nos obligan de inmigrarse. Por eso estamos aquí. Eso es un mensaje que queremos que se llegue, que ellos lo entiendan, que ellos sepan la verdad. Uh-huh. Ara parlaves també del teu company l'Aziz, no? Que porta tot el tema de la costura, de les samarretes que feu, les bosses, les sabates, no? Com aquesta part que també doncs, dona feina i també us dona una visibilitat. Creus que aquesta feina de venda i la feina d'activisme es poden separar o van juntes? Es que van juntas, por ejemplo, nuestra camiseta, si ves bien, no vendemos camiseta que no sé cómo puede para ganar pasta, no, para ganar dinero, no. Nuestra camiseta solamente queremos que nuestro mensaje, el activismo que hacemos, puede llegar más allá. Las camisetas de Top Manta llevan lemas, llevan letras, llevan mensajes de denuncia que el fake sistema, que el sistema de este país es falso. Porque es el sistema que separan el pobre, el rico, el negro, el blanco, y la persona legal y la persona ilegal. Nosotros lo que intentamos hacer es denunciar esto. Es también nuestra parte de activismo que estamos haciendo, hablarlo o llevarlo la camiseta. Y hay personas que no pueden estar en las manifestaciones, pero sí que apoyan Top Manta todo corazón, porque cada vez que lo veas están llevando el mensaje de Top Manta denunciando el falso sistema que hay. Doncs, Lamin, moltes gràcies per aquesta conversa. Ara se sumaran persones d'altres cooperatives i seguirem parlant de lideratge. Tu et quedes aquí i convidarem a més gent. Gràcies.
Després d'aquesta conversa amb Top Manta, incorporem noves veus al debat sobre lideratge. Tenim aquí a Carles Serra, de la cooperativa Idària, que és una cooperativa de treball associat i d'inserció laboral sense ànim de lucre. Són molt més que una empresa d'inserció perquè també ofereixen serveis vinculats a l'economia verda i circular. Benvingut, Carles. Gràcies, bon dia. També tenim aquí a la Marta Vallejo, de la Fundició, que és un col·lectiu artístic que ha optat per la fórmula cooperativa a l'hora de gestionar la seva feina. Impulsen processos situats, pràctiques materials i simbòliques i formes de relacions i sabers, i bàsicament el que fan és repensar i treballar les pràctiques culturals, però amb una perspectiva crítica social i política. Benvinguda. Hola, bon dia. I també s'afegeix a la conversa la Mònica Vázquez, de Suara, que és una cooperativa d'iniciativa social i sense ànim de lucre que treballa en el sector de l'atenció a les persones en la globalitat del seu cicle vital. Benvinguda. Hola, gràcies, bon dia. Doncs ara parlàvem amb l'Amin de Top Manta sobre el concepte de liderar, i ells han explicat com s'organitzen, que és a través d'una mena d'estructura tirant a horitzontal on cada persona lidera des del seu àmbit més concret i petit, i crec que el que toca és obrir una mica el debat i preguntar-vos què vol dir per vosaltres liderar i quin és el model de lideratge pel qual heu optat des de la vostra cooperativa, la cooperativa de la qual formeu part. Endavant. No sé si vols començar tu, Mònica, mateix. Com vulgueu, doncs jo mateixa enceto i després anem dialogant. Nosaltres som una cooperativa bastant gran, perquè som més de 5.000 professionals treballant, i per tant, diguéssim, a nivell organitzatiu sí que estem organitzats amb àrees i unitats per dur a terme la nostra activitat. Llavors, sí que jo diria que entenem per liderar, ho vehiculem molt al voltant del que és el propòsit, al final quina és la nostra missió, que és allò que com a cooperativa volem assolir, i per tant entenem que els líders, o com entenem el nostre model de lideratge, és que tenen aquesta voluntat, estan a disposició, serveixen els equips als que estan liderant per ajudar-los i acompanyar-los a assolir aquest propòsit, molt des d'aquesta també mirada de jo com a líder, que puc aportar i què necessita la cooperativa en aquest cas. Molt bé. Com ho feu vosaltres des d'Idària? Nosaltres no som tan grans com Suara ni de bon tros. Idària té unes 25 persones treballant, tenim dues unitats productives, una que és d'instal·lació i manteniment de plaques solars i una altra que va començar ara fa un any, que és un taller de costura. I llavors també tenim altres projectes, com el de Regulant Oportunitats, que nosaltres, allò que deies de les singularitats d'Idària, doncs una de les coses que en els nostres objectius o de les missions d'Idària és que som una cooperativa antiracista i des d'un antiracisme pragmàtic, o sigui, fent accions que siguin, sobretot anant a regularitzar, per exemple, la situació administrativa de les persones a través d'oferir-los un treball. Això és una cosa. Més, aquí es nota el lideratge que al capdavant de la cooperativa hi ha una persona d'origen migrant i sap què és. Jo no ho puc saber, jo en aquest sentit puc mirar d'entendre-ho, però no ho he viscut, no ho porto a la carn. Llavors això és una cosa que també els líders saben transmetre, i els líders també crec que el que saben és escoltar a la gent i donar, empènyer a la gent, a la que, com deies tu abans a la introducció, la que és líder sense saber-ho, sense creure-s'ho. Quan en Karim, que és el director, va a una reunió i diu: no, és que jo tinc un molt bon equip, jo me sento molt ben recolzat per aquest equip, perquè sé que aquest sap fer això, aquest és molt bon amb l'altre i que tots junts fem un bon equip. Doncs això també és un líder. Marta, i des de la Fundició, qui lidera, com lidereu? Què vol dir per vosaltres el lideratge? Clar, a la Fundició el primer que ens passa és que ens costa molt la paraula lideratge. Ens incomoda, és com una cosa epidèrmica, no ens hi sentim còmodes, però és veritat que, evidentment, des de les pràctiques hi ha maneres de tirar endavant, d'impulsar, de relacionar-se, d'establir
maneres d'estar en col·lectiu. A la Fundació el que vam començar fent, ara fa gairebé 20 anys, és treballar des de les pràctiques culturals, no? Poder posar en pràctica una forma de sobirania dels territoris de perifèria urbana, que és la sobirania d'explicar-te a tu mateixa, no? I que no et representin els altres, sinó que puguis, tu, la teva comunitat, el teu territori, pugui generar el seu propi discurs simbòlic, d'aquí les pràctiques culturals i artístiques, però molt aviat, per no dir des de sempre, ens vam adonar que hi ha una base material sobre com funciona el camp de l'art i el camp cultural, però també quines són les condicions de vida dels barris dels quals venim, de les persones amb qui fem processos de creació col·lectiva. I aleshores això ens va portar a treballar sempre des d'una perspectiva ecosistèmica. No pensem mai els processos que generem o que impulsem com el procés de la fundació, sinó que sempre pensem des de la perspectiva de qui està en el territori on nosaltres estem, qui està interessant-se per aquesta qüestió en concret, què nosaltres podem compartir amb aquest col·lectiu, formal o informal, amb aquestes individualitats que encara no estan organitzades, però que necessiten d'alguna pràctica que nosaltres tenim molt per la mà, o viceversa, que tenen una experiència de vida, com tu deies, que és imprescindible compartir per enfortir-nos com a territori. Aleshores, com liderem? Com bonament podem. Hi ha una cosa, si hi hagués com una premissa, és la premissa aquesta zapatista del manar obeint, i després sí que, com que sempre treballem en col·lectiu, amb organitzacions, col·lectius, individualitats, institucions, o sigui, és un ecosistema format per moltes formes i moltes maneres d'estar. El que sí que reconeixem i no amaguem és que hi ha una part important del procés de lideratge i del procés d'organització col·lectiva que passa en espais d'informalitat, en espais que no són l'assemblea general, en espais que no són ni tan sols una reunió de grup de treball, sinó que s'ha de parar atenció a tenir espais de reflexió, d'organització i de presa de decisions que s'adaptin a les característiques de tothom. Clar, hem vist 4 models de cooperatives força diferents, que en el lideratge n'hi ha que s'assemblen més, n'hi ha que s'assemblen menys. Un dels temes que volíem posar sobre la taula és també el tema del relleu, no? Perquè t'organitzis com t'organitzis, hi haurà un moment on segurament hi hauran d'haver canvis, hi haurà d'haver una nova persona que assumeixi responsabilitats. Llavors, m'agradaria preguntar-vos una mica com treballeu això del relleu del lideratge, no? Si cal renovar lideratges, no sé, per exemple, a Top Manta, si teniu pensat què passarà quan les persones que heu començat això des de zero, si en algun moment haureu de deixar espai per noves persones que pugen, ¿no? Com ho treballeu això, per exemple? Bueno, ya estamos en el proceso. Por ejemplo, yo si estoy de vacaciones, hay una persona que está llevando el tema que estoy haciendo, que está haciendo las charlas, que está yendo a los mercadillos, las ferias, los festivales. Y tenemos una persona que yo, cada vez que le enseñé cada vez que iba a hacer unas charlas en las aulas, en las escuelas, nos vamos juntos, me ves cómo lo estoy haciendo, igual en las ferias. En el taller no solo está Aziz, pero sino también está Lahat, otro compañero, que es uno de los líderes cuando no está Aziz. Eso ya lo tenemos pensado y cada año vamos cambiando. Clar, hi ha d'haver aquesta cosa també de formar a mesura que els treballadors van augmentant responsabilitats per poder generar aquest relleu. També hi ha la cosa de soci fundador o treballador que encara no s'ha fet soci. Com ho viviu la resta de cooperatives, això? En el nostre cas, jo diria, entenem que en un projecte que és col·lectiu, democràtic, el relleu és sa, és necessari i sobretot
treballar perquè no es perpetuïn, diguéssim, determinades persones amb un càrrec a la cooperativa. En el nostre cas, com totes les cooperatives, tenim, per exemple, el nostre Consell Rector, tenim un sistema de relleu estipulat ja en el reglament que anem canviant. Són 9 membres, doncs cada 2 anys la meitat d'aquest Consell Rector es renoven, l'escollim a l'assemblea i per tant sempre entren persones noves a Consell Rector i continuen algunes persones sòcies que ja hi estaven. Jo crec que aquí es busca també aquest equilibri entre el reconeixement de tot el que hem fet, arrossegar aquesta història que t'ha portat a estar fins on estàs, però la incorporació també de mirades noves, diverses i per tant trobar aquest equilibri però sempre amb aquesta aspiració de canviar. També ens passa amb qui actualment tenim una codirecció general, després potser parlem una mica de models, però nosaltres en la nostra història, que vam néixer l'any 2008, i hem tingut 4 direccions generals, perquè a cada moment també s'ha necessitat un perfil determinat pels reptes que tenia la cooperativa en aquell moment. Clar, però és interessant que ja estigueu organitzats de manera que aquest òrgan ja inclogui aquest relleu o que coincideixin persones amb experiències diferents. Clar, jo, per exemple, puc parlar del que és el COSI, el taller de costura, que ara va fer un any, just al mes de juny, i és clar, aquí tenim diferents coses que s'estan treballant. Per un costat, a COSI hi ha 4 dones i un home treballant-hi, i clar, és una empresa d'inserció, sabem que és un temps determinat que hi poden estar, llavors també s'està preparant aquestes persones perquè un cop s'acabi aquest termini que poden estar contractades, que sàpiguen que tenen diferents opcions, que es poden fer socis treballadors, que es poden posar pel seu compte, que poden anar a buscar feina amb una empresa privada. Llavors també és un procés també d'empoderament femení, estem parlant de dones, algunes dones que amb 40 anys no havien cobrat mai una nòmina, que això els fa començar a tenir una autonomia, tenir una autoestima, tenir tota una capacitat, unes ganes de fer coses que abans potser no tenien, que només es quedaven a casa a cuidar els fills, ara també els fills potser ja són més grans i poden fer aquestes coses, i després aquí dintre del taller ja ha anat sortint també una de les treballadores que la veus que és més líder, i que un líder també els companyes te l'han d'assumir, i també la veuen com una líder, i també és una mica el que deia en l'Amin. Fins ara tenim una encarregada en allà al taller, però esclar, també haurà de fer vacances l'encarregada, o també es pot posar malalta, doncs que aquesta vagi assumint ja aquests rols de lideratge. També tenim la voluntat d'anar fent créixer el taller, potser necessitarem una segona encarregada o una encarregada que sigui per una feina específica, doncs això ho estem treballant amb aquesta persona que ja hem vist que va tenint aquest rol i que aquest rol està reconegut per les seves companyes i companys. Clar, és molt interessant el que deies, no? Del reconeixement també, de dir que hi hagi una mica de naturalitat dintre del que està passant, no? Que la gent se senti que no és una cosa imposada, sinó que per com treballeu surten aquests lideratges naturals. Jo per afegir una mirada que sumi a tot el que heu vingut dient, afegiria l'aspecte de poder construir una memòria política compartida i situada. M'explico. Darrerament l'economia social en parlem per tot arreu, hi ha un impuls que és magnífic, però malauradament hi ha territoris com el territori del qual venim, on a dia d'avui, malgrat fa ja poder 6-8 anys que estem liderant l'Ateneu Cooperatiu
de la col·lectiva Hospitalet i s'està fent molta feina per divulgar, per practicar, per impulsar i per aixecar cooperatives que responguin a les necessitats de les persones que viuen a Hospitalet. Sembla que és un model que és absolutament nou, que és desconegut, que és quasi una pajarada que s'han inventat els 4 hippies de sempre de la ciutat, que sempre són els mateixos, i per nosaltres és important poder construir col·lectivament en el procés de creació de relleus, poder reconstruir una genealogia de qui som i d'on venim, perquè si existeix una cooperativa com la Fundició des del 2006 a Hospi és perquè abans hi ha hagut altres maneres d'organitzar-se, hi ha hagut altres pràctiques cooperativistes que tenen més de 100 anys i que per algun motiu en algun moment varen deixar d'estar en el focus i varen considerar que no eren models d'èxit i que per tant un no havia d'emmirallar-s'hi. Aleshores, poder anar fent genealogia de cadascuna de les maneres de fer que ens porten a prendre les decisions que decidim quan ens organitzem col·lectivament en el territori és una manera d'anar reconstruint aquests lideratges, perquè siguin lideratges que parteixin de gent que és i que viu en el territori d'Hospitalet i que de nou porten al cos i en la memòria una manera molt concreta d'expressar-se i de viure. Clar, és molt interessant això que deies també, que hi ha una història al darrere, no? Que no hem d'oblidar, de persones que han sigut líders abans que nosaltres, no? Perquè hi hagi aquest relleu no només dintre de la cooperativa, sinó en el cooperativisme en general. I un dels temes que hem tractat abans també a la conversa sobre Top Manta és no només com lideres cap a dintre, és a dir, com t'organitzes internament, sinó com les cooperatives poden fer de líders del seu propi sector. En el cas de Top Manta és evident que hi ha un lideratge en el moviment antiracista, però volia preguntar-vos a vosaltres també, no? Doncs si en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de la inserció, en l'àmbit de l'acompanyament o de l'atenció a les persones, si sentiu o us sentiu líders, no? Dintre del vostre sector pel fet de ser una cooperativa o pel fet de treballar com treballeu. Jo mateixa? Endavant. A veure, jo diria que diguéssim, en el sector d'atenció a les persones hi ha cooperatives, però hi ha fundacions, hi ha associacions. Sí que crec que hi ha temes que intentem molt participar i treballar-los en xarxa, no? Amb entitats que treballen amb infància i adolescència, amb temes de gent gran, el que seria més de l'àmbit i al final el nostre propòsit final, que és millorar la vida de les persones i sobretot de les més vulnerables. Llavors jo crec que sí que portem en l'ADN que quan veiem que és necessari treballar o lluitar per aconseguir determinades coses, buscar liderar, però també des d'aquest lideratge compartit amb els altres, amb xarxa. Jo crec que això ho intentem practicar molt en el dia a dia, perquè una de les coses que quan us sentia parlar crec que també hi ha un rerefons d'aquest lideratge molt basat en l'equip, en el col·lectiu, en com sent un equip junts podem sumar més. Quan parlàveu dels relleus em fèieu pensar, a vegades és més fàcil substituir i fer relleus quan els equips treballen de manera col·laborativa i amb un lideratge més distribuït de com es prenen les decisions, que si tens és un líder molt unipersonal. I t'ho lligo això, amb aquest treball del lideratge més compartit i amb xarxa amb altres per arribar, diguéssim, a aquest objectiu més comú. Nosaltres Idària sí que té un lideratge reconegut almenys a nivell de comarques gironines en el que pot ser la inserció laboral de persones migrades, perquè Idària va néixer l'any 2011 a Llagostera, ara tenim la seu a Salt, i Idària ha sigut molt resilient, s'ha sabut anar adaptant, però va néixer ja perquè
companys de l'ONG Llagostera Solidària doncs, varen veure un problema, a mi em parlava a Barcelona de les persones sense papers que per tenir uns ingressos doncs, es dediquen a la venda ambulant. En una població com Llagostera, envoltada de boscos, doncs, molts anaven a treballar, doncs, a tallar bruc, a buscar pinyes, a fer llenya. Llavors, aquella gent va voler dignificar aquestes feines, oferint-los un contracte. Amb el temps, doncs, tot aquest tema de la neteja de foscos, de la feina forestal, doncs, es va veure que no era rendible, però que continuàvem necessitant inserir laboralment persones, no? I llavors es va passar a la instal·lació de plaques solars, que també estava molt bé, però plaques solars varen voler també mirar d'inserir laboralment dones a instal·lar plaques solars. És molt difícil, no? Són sectors molt masculinitzats, podríem entrar-hi molt de debat, doncs vàrem dir anem a buscar una altra cosa, i llavors va ser quan es va crear el taller de costura, i amb aquest tema i amb el tema de l'acció política, perquè diguem que sí, que està bé totes aquestes accions, que cada persona que li trobes una feina que li permet regularitzar la situació administrativa és una petita victòria, però que si vas al Parlament a molestar els polítics, si vas en el Congreso a molestar els polítics, doncs són ells els que fan les lleis. Abans es necessitaven 3 anys d'empadronament, ara ja se'n necessiten 2. Si ens haguéssim quedat de braços plegats, doncs continuarien sent 3 o potser en serien 4, i treballant coordinadament, i d'àrea i d'altres entitats que hi puguin haver per allà, comarques gironines, amb Top Manta, amb totes entitats, doncs hem anat fent aquesta feina. Marta, en el sector cultural, que abans ho hem comentat una mica fora micro, també suposo que hi ha una manera de fer. Si pots, per acabar, explicar com lidereu vosaltres dintre del món cultural. Clar, això de liderar és una mica com al principi la idea d'autoritat. No te la dones tu, te l'han d'atorgar els altres, i per tant jo no sé si nosaltres som líders del treball cooperativista en el món cultural. El que sí que fem molt i en el que sí que ens esforcem molt és per fer una mica més bastard el contingut del que imaginem dins de la paraula cultura. En general, fins i tot des del cooperativisme cultural és més fàcil, és més immediat imaginar serveis que tenen a veure amb esdeveniments culturals, discogràfiques, productores, gestions de teatre, vull dir, festivals amb un model cooperatiu. Això és molt difícil de fer, però sí que és veritat que és com la primera imatge que ens ve al cap quan pensem en cultura i cooperativisme, i en canvi a nosaltres la nostra tasca i la nostra fixació és fer present les pràctiques culturals en tots aquells àmbits de la vida on normalment no les reconeixem. En el treball agrícola hi ha una component cultural, perquè hi ha tota una manera de veure el món, perquè hi ha tota una manera d'entendre el temps, perquè hi ha tota una manera hi ha tot un relat que ens transmetem, i per tant hi ha una cultura que passa. En el moviment pel dret a l'habitatge hi ha també una component cultural. En les formes d'organitzar-nos col·lectivament als barris és cultura, i per tant el que fem, més que liderar, és mirar d'entrar i sortir de tots aquells espais i fòrums en els quals això es discuteix. Per tant, a vegades parlem i polemitzem i conflictuem en el camp de l'art contemporani, i a vegades ho fem en el món de l'economia social, i a vegades ho fem en les institucions públiques. Per tant, sí, és més aviat, més que liderar, és connectar molts mons diferents perquè
perquè en el fons és el que fa la cultura, que és... Moltes gràcies a tots per haver-nos explicat una mica com lidereu, com funcioneu. Només abans d'acabar, hem parlat de les codireccions generals i vosaltres en teniu una, funcioneu així. Pregunta molt breu, resposta molt breu. Es pot manar al 50%? És un model d'èxit? El recomanes? El recomano, model d'èxit. Nosaltres estem, jo diria, molt contents perquè al final aporta com molts beneficis, no? Que hi hagi en llocs així dues persones que prenen decisions conjuntament, amb la qual cosa són decisions consensuades, fortes, també aconsegueixen un equilibri vida personal-professional, perquè aquests llocs de direccions generals ja sabeu que moltes vegades és aquesta imatge de moltes hores, moltes reunions, molts actes, i jo crec que és un model que es va decidir provar, allò s'ha de provar, està funcionant molt bé, actualment és un home i una dona que estan al capdavant, també no són només ells, després ells es doten de tot un equip que li diem equip de lideratge estratègic i unes direccions, perquè al final el que volem és un model de governança on també les decisions estiguin distribuïdes i es prenguin als nivells de l'organització on toca. No us imagineu que és allò piramidal i que són ells dos que estan prenent les decisions, però com a model de codirecció general estem contents. En aquest episodi hem descobert diferents maneres de liderar des del cooperativisme de treball. Gràcies, Lamin, Mònica, Carles i Marta, per explicar-nos les vostres experiències i ajudar-nos a imaginar altres formes de lideratge, tot descobrint com treballeu des de les cooperatives de Top Manta, Idària, La Fundició i Suara. Gràcies per formar part d'aquest episodi i fins un altre.